fi hem arribat. El nostre nou regne. De segur que el viatge ha valgut la pena. He estat un fum d'hores tancada en un contenidor del fem. Tranquil·la. Estic segur que algú vindrà a replegar-nos molt pront. Ella és Cristall i jo sóc gran titular. I vostè? Dis-me pal de fregada, sé què és. Acaben d'arribar dos forasters. Hola, jo sóc Maduixa, encara que em podeu dir Maduixeta. Jo sóc Voltia. Un plaer. Voltia? Ah! Sí, ja gavines. Com que la mar està tan contaminada, deuen vindre així a menjar el que poden. Parlant ens podem entendre. Parlant? Parlant. Parlant. O cantant. ¿Qué hubiera sido Sí, és Karol G. si no te hubiera conocido? Probablemente no estaría aquí ahora contigo. Si mires bé, en eixe globus terraqüi hi ha 1 milió de litres d'aigua de marneta que ha salvat de Voltia. També t'emportes tot un bosc exòtic. I un prat ple de flors, les veus? Sí, les veig. Mira, eixos pardalets, que divertits.